El que més m'agrada fer és ballar i anar a la meva acadèmia d'anglès, Calvestre. Per què? Perquè per a mi va ser especial, perquè hi havia tirat línies i de tot, aleshores va ser la millor. Em van agradar totes. No ho sé, pense que la crida... Sí, la crida. Que siga simpàtica, cercana, responsable, que li agradaren molt les falles, que siguera comportar en cada acte i que siga molt fallera. Jo em considero una persona molt alegre, molt agradable, molt simpàtica, m'agraden molt les falles, soc molt fallera i m'encanta ballar.